Bon dia, moltes gràcies per ser aquí. Jo em dic Helena Casacuberta, soc una investigadora de l'Institut de Biologia Evolutiva del Consell Superior d'Investigacions Científiques i la Pompeu Fabra. I avui estem aquí perquè aquests dies hem estat organitzant un congrés que es diu Evoke, en el que hem estat reflexionant sobre l'evolució, però sobretot com s'ensenya l'evolució a les escoles, com s'ensenya l'evolució a la universitat i maneres de fer arribar l'evolució a la societat, a tots vosaltres. I avui, que és 24 de novembre, és l'anomenat Evolution Day, i estem molt, molt contents de poder-lo celebrar aquí, al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, que és un lloc, una icona cultural de la nostra ciutat. I l'Evolution Day, o el Dia de l'Evolució, és el dia que se celebra la publicació del llibre L'origen de les espècies, de Charles Darwin, que avui fa 162 anys de la publicació d'aquest llibre. En el moment en què es va publicar aquest llibre va crear un gran rebombori en la societat del moment, perquè la idea de que l'espècie humana comparteix una relació i un ancestre comú amb totes les altres espècies que habiten al planeta, en aquell moment va ser una mica un cert conflicte. Avui en dia ja n'hem sentit a parlar molt i la gran majoria de gent accepta la teoria de l'evolució i els científics que ens dediquem a l'evolució continuem treballant amb aquesta teoria i l'anem fent canviar, l'anem intentant omplint els forats que encara hi ha, perquè la ciència sempre avança i no té mai va omplint els forats de coneixement que encara ens queden. Ens fa moltíssima il·lusió celebrar aquest dia amb vosaltres i sobretot amb un científic que es dedica a l'evolució, en Gerard Talavera, de l'Institut Botànic de Barcelona. En Gerard va fer la tesi aquí a Barcelona, ja amb papallones, i després se'n va anar a continuar la seva recerca a la Universitat de Harvard, a Boston, que vas estar quants anys? Depèn com es miri, però entre 4 i 6. Entre 4 i 6 anys. I després vam tenir la sort que en Gerard tornés aquí a Barcelona a formar el seu grup de recerca i estudia les papallones com a model evolutiu per entendre millor l'evolució des de molts punts de vista diferents, estudiant la migració d'aquests insectes, estudiant les rutes, els accidents geogràfics que es troben en aquestes rutes, com la diferent geografia de la ruta afecta a la migració i a la biologia de les papallones, com interaccionen en els diferents ambients que es van trobant. I això també li ha permès a en Gerard, corregeix-me si m'equivoco, poder ajuntar la seva recerca amb una gran passió que té des de petit, que són les muntanyes i les aventures en general. No et corregeixo, no. Totalment cert. I en Gerard ha estat a moltíssims llocs del món i a més això l'ha convertit, ho ha pogut ajuntar amb la seva recerca i a més és un gran fotògraf. Per tant, estic convençuda que tindrem una gran xerrada i que la disfrutareu moltíssim. Endavant. Gràcies. Bon dia a tots. Benvinguts a aquestes jornades sobre evolució. M'agrada que hagueu vingut, o no sé si us han obligat o ho heu demanat, però en tot cas benvinguts. Com us ha explicat, soc biòleg evolutiu, treballo estudiant els insectes des de fa uns quants anys i més concretament les papallones com a grup d'organismes que m'ajuden a entendre una mica com està organitzat el món tan biodivers que tenim i com el canvi evolutiu també ha organitzat aquest món. I avui us parlaré una mica, pensant en com organitzava aquesta xerrada, de quin ha estat el meu procés personal en entendre el pensament evolutiu, quines han estat les situacions que a mi m'han fet despertar interès, així també com les persones que he tingut al voltant que han generat o m'han incentivat aquest interès. I em fa especial il·lusió que hagi sigut també l'Helena que m'hagi presentat perquè també és part d'aquest conglomerat de persones que han estat al llarg de la meva encara curta carrera, però que ja puc reconèixer aquestes persones. Així doncs començaré. Abans
us haig de confessar una cosa que em va venir al cap i que vaig recordar quan preparava la xerrada, que és que més o menys quan tenia la vostra edat, abans fèiem BUP, no fèiem batxillerat, a segon de BUP jo vaig suspendre biologia. I va ser l'única assignatura que vaig suspendre en tot el batxillerat i l'única assignatura que em vaig endur del juny al setembre. I m'he recordat en aquest moment, no recordo per què la vaig suspendre, sí que me'n recordo el nom de la professora, us haig de dir, però això sempre passa. Però jo en aquella edat, en realitat, ja sabia que volia estudiar ciències naturals. Era un noi que li agradava la natura, m'agradava estar al camp, recol·lectar coses, classificar pedres, fòssils, minerals, insectes, plantes, i vaig decidir anar a estudiar biologia a la universitat. I en aquell moment jo encara no sabia res sobre papallones. Amb el temps vaig entendre que aquest grup d'insectes, amb la seva varietat de formes, colors, comportaments, havien estat molt importants pel coneixement evolutiu i per molts naturalistes. De fet, els dos principals pensadors pares de la teoria de l'evolució que avui celebrem, tant Charles Darwin com Alfred Wallace, es van veure inspirats per les papallones, tant en l'evolució del seu propi pensament evolutiu com en la seva obra. De fet, Darwin va deixar escrit aquesta frase cèlebre que l'evolució està escrita a les ales de les papallones. Tant Darwin com Wallace eren dos naturalistes remarcables. Difícilment vull pensar que aquests dos pensadors haguessin arribat a les conclusions que van arribar independentment sobre l'adaptació i la selecció natural si no haguessin viatjat pel món, si no haguessin observat la natura al nivell de detall que tots dos ho van aconseguir fer. Van trobar inspiració en l'observació de la natura i aquesta observació va generar intuïció, va generar idees per a desenvolupar la que va acabar sent la teoria de l'evolució. Hi va haver-hi altres naturalistes contemporanis a Darwin i Wallace, Henry Bates, que era amic personal de Wallace i amb els quals van compartir molts anys de viatge a l'Amazones, va fer una de les observacions en papallones que van ser molt importants en els orígens de totes aquelles idees del pensament evolutiu del moment. I és que Bates ja parlava que hi havia modificacions a les ales de les papallones. I no només això, sinó el que sembla molt important, que era que ja parlava que aquestes modificacions podien ser una norma aplicable a tots els organismes. I això són clarament idees evolutives que s'estaven generant en aquell moment. I una de les grans contribucions de Bates va ser que la idea del mimetisme, o l'art de la imitació, feia que aquestes modificacions que ell parlava a les ales de les papallones o als organismes en general feien que es fessin passar per qui no eren. Papallones que han esdevingut imitadores de fulles d'arbres o erugues que segons el context de fons són d'un color o d'un altre. I més enllà de la curiositat que això té, el que és important pensar aquí és en el mecanisme. Per què? Per què aquestes papallones, aquestes erugues han esdevingut amb aquesta forma, amb aquests colors? I Bates s'hi havia fixat molt en tot això. Va estudiar molt de prop unes papallones que viuen a l'Amazones i a les quals es preguntava per què aquestes papallones es permetien el luxe de volar molt lentament pel bosc, sense que hi haguessin ocells o d'altres depredadors que se les mengessin. I va descobrir que moltes d'aquestes papallones que volaven tan tranquil·lament pel bosc emetien un olor molt particular i que de fet eren tòxiques i que quan els ocells se les menjaven el que passava era això, que les vomitaven. I, per tant, els ocells havien après a evitar menjar-se aquestes papallones. I amb aquestes idees Bates va publicar un article en el que creia que hi havia espècies que, de fet, no eren tòxiques, però que imitaven aquelles que sí que eren tòxiques i que, per tant, els ocells no se les menjarien. Ell creia que aquestes formes similars a les tòxiques tenien major probabilitats de sobreviure i de passar aquests colors i aquestes formes a la seva descendència. Sense la teoria del mimetisme de Bates, hagués estat molt difícil que Darwin hagués convençut que la idea de l'evolució era vàlida i que estava influenciada per la idea de la selecció natural. De fet, el mimetisme es veu com una de les demostracions més clares
que l'evolució per selecció natural funciona, en aquest cas per evitar la pressió per depredadors. Així que en aquells temps, aquests naturalistes i molts d'altres estaven vivint uns temps fascinants. S'estaven coent idees revolucionàries en tot aquell entorn. No em puc ni imaginar en el moment d'eureka que Darwin va tenir al dibuixar això, que era un esquema tan senzill però alhora tan trencador i que explicava tantíssimes coses. I potser avui en dia això ens sembla molt fins i tot lògic, però en aquell moment posar l'evolució i els seus mecanismes sobre la taula era canviar la visió del món de dalt a baix. Quan jo estudiava biologia a la universitat em van començar a interessar molt aquestes preguntes. En general m'interessaven poques assignatures a la universitat, moltes em semblaven avorrides i monòtones, però tenia un enorme interès per l'evolució. I hi havia dos temes, principalment, que em van cridar molt l'interès, molt l'atenció. Especialment un era la filogènia, la filogenètica, l'arbre de la vida. Em semblava increïble poder trobar criteris que permetessin classificar els organismes segons la seva història evolutiva en comú. I amb la meva mania que ja tenia de petit de classificar coses de la natura, em cridava molt l'atenció saber com podíem conèixer aquesta història evolutiva segons les relacions de parentesc. I la filogènia em va permetre entendre l'evolució per un senzill motiu, que era que em permetia, dins del meu cap, classificar els éssers vius. Em donava una perspectiva de patrons de distribució de diversitat biològica en el temps, des dels orígens fins a dia d'avui. I això era una eina increïble. I un altre dels interessos més grans que vaig tenir mentre estudiava biologia va ser la biogeografia, perquè a mi m'agradaven molt els mapes, m'agradava molt la geografia i vaig aprendre que també podíem arribar a classificar els organismes en mapes, segons la seva distribució. Perquè, de fet, la distribució de les espècies en l'espai, en els mapes, també tenia molt de sentit biològic. Considerat pare de la zoogeografia, Wallace també ja va captar molt bé la que era la importància de la distribució de les espècies per explicar la diversitat biològica. Ell ja parlava de l'aparició d'espècies en funció de la distribució geogràfica d'espècies similars, no només de la distribució geogràfica, sinó de la de les espècies similars, clarament idees evolutives. De nou, per Wallace, la influència de les papallones va ser crucial. Ell estava, en els seus més de 10 anys que va passar a l'arxipèlag indomalai, estava molt obsessionat amb les papallones del gènere Ornithoptera, que són unes papallones molt grans i molt boniques, i va descriure com aquestes espècies estaven distribuïdes en diferents illes, és a dir, que cada illa s'havia originat una forma diferent d'aquestes papallones, però molt diferent o una mica diferent de les illes del costat. I com li hagués agradat a Wallace, que al segle XXI veure com algú resolia la filogènia d'aquestes papallones i demostrava no només quines eren les relacions entre elles, sinó les relacions biogeogràfiques. És a dir, indirectament saber quines illes havien estat colonitzades en diferents moments i per quina altra illa. Aquesta relació tan estreta entre evolució i biogeografia em semblava apassionant. I a mesura que jo anava veient més exemples reals i m'anaven explicant a les classes o als llibres, la meva construcció mental dels conceptes evolutius, diguem-ne que anava millorant. També anava coneixent i posant noms als mecanismes. El concepte d'aïllament geogràfic és molt important en biogeografia per entendre la generació d'espècies. Així doncs, sempre ens havien explicat que l'aïllament geogràfic podia passar per dos mecanismes, per vicariància, de manera que apareix una barrera geogràfica, dues poblacions es queden aïllades i es genera una espècie o dues espècies diferents, o el mecanisme per dispersió, de manera que una població aconseguia passar una barrera geogràfica, per exemple, colonitzar una illa nova i esdevenir una espècie diferent amb el temps. I en tot aquest conglomerat d'idees que anava configurant el meu cap, al voltant de l'evolució, hi havia una tercera pota que era molt important per amoblar bé totes aquestes idees, que era entendre bé els mecanismes de base.
aquells mecanismes que ni Darwin ni Wallace, per l'època en què van viure, van poder arribar a descriure o entendre, que era la base molecular que es traslladava en un canvi visible. I em vaig interessar també molt, mentre estudiava en tots aquells cursos a la universitat que em parlaven del DNA, de l'ADN, i del funcionament i la importància que tenia en el canvi evolutiu. I bé, tot això també em va fascinar, com podíem arribar a saber tantes coses de les molècules, dels canvis que es produeixen a les molècules, fins i tot sense poder-ho veure. I van ser aquests 3 grans tòpics que em van despertar molt interès per l'evolució de la diversitat, i amb totes 3 coses juntes vaig poder construir aquest esquema mental sobre com es genera la vida al planeta. Jo estava molt emocionat amb tot això, tot prenia sentit al meu cap i era maco poder-ho entendre. Així que quan vaig acabar la carrera jo vaig decidir que jo volia fer això. Jo volia fer arbres filogenètics, jo volia classificar bitxos segons les seves molècules d'ADN i volia entendre els patrons biogeogràfics de les espècies. I així vaig tenir l'oportunitat de començar a treballar amb ciència. Vaig començar a treballar en un laboratori de recerca especialitzat en filogènies moleculars i allà em veus a mi aprenent a escriure codi, aprenent mètodes estadístics, bioinformàtica, aprenent a simular evolució basant en seqüències d'ADN, on vaig començar a aprendre tot allò que necessitava saber sobre com podia inferir aquests arbres filogenètics, com podíem fer servir la informació de l'ADN i principalment em dedicava a picar codi, a córrer programes a l'ordinador, a desenvolupar nous mètodes que em permetien alhora comparar seqüències d'ADN, de proteïnes i reconstruir aquests arbres, i així vaig aprendre sobretot la teoria. Vaig aprendre les eines que em van permetre reforçar tot aquest interès que ja tenia de base, perquè em semblava sorprenent que davant de la pantalla, davant de tots aquests programes i aquest codi, tot semblava funcionar, tot prenia sentit. Hi havia unes seqüències d'ADN, generaven uns arbres que tenien sentit, i tot això a través d'una pantalla. A poc vaig anar sentint, però, que necessitava connectar amb el món natural. Necessitava connectar tots aquests mètodes, tota aquesta teoria que havia après, a l'estudi de casos reals. I és així com vaig connectar amb els insectes, em vaig interessar pels insectes, perquè precisament són el grup animal més divers que tenim al planeta, però alhora també és el grup animal més desconegut. Actualment hi ha al voltant d'1 milió d'espècies d'insectes conegudes, però s'estima que n'hi ha fins a 5 milions d'espècies d'insectes desconegudes. És a dir, que ens falten com 4 milions d'espècies per conèixer. I això a mi em cridava molt l'atenció. Com pot ser? Com pot ser que a dia d'avui, amb tota la tecnologia, tota la capacitat humana que tenim per explorar, per estudiar la biodiversitat, encara ens falta saber el 80% de la diversitat d'aquests animals. I vaig pensar que seria una bona idea poder-m'hi dedicar, poder explorar tota aquesta diversitat. I així és com vaig començar la meva tesi doctoral. Vaig començar la tesi al Laboratori de la Diversitat i Evolució de les Papallones. Jo de papallones encara no en sabia gairebé res. Va ser el meu mentor i amic, en Roger Vila, que em va ensenyar moltíssimes coses sobre la biologia de les papallones. Em va fer despertar l'interès i em va fer descobrir les meravelles que hi ha darrere d'aquests animals tan petits i tan simpàtics alhora. I a poc vaig anar a poder traslladar tot aquell coneixement que havia après de les filogènies moleculars al fet d'estudiar casos pràctics, casos reals sobre l'evolució de les papallones. Durant la meva tesi vaig estar treballant sobretot amb les papallones de la família dels licènids. L'objectiu era el de reconstruir per primera vegada arbres filogenètics de diversos grups d'aquesta família de papallones per les quals això no s'havia intentat mai abans. I a més era un repte molt interessant perquè la taxonomia d'aquestes papallones, els noms que assignem a les diferents espècies i a les diferents categories supraespecífiques, eren extremadament complicades. No hi havia consens per part de molts biòlegs sobre quins noms havíem de fer servir amb aquestes papallones i esperàvem que amb la filogènia molecular pogués contribuir a solucionar alguns d'aquests problemes.
I així vaig començar a fer moltíssima feina de laboratori durant molts i molts mesos per intentar obtenir fragments d'ADN de moltes d'aquestes espècies de papallones de la família dels licènids i a poc anàvem avançant amb el que era la reconstrucció d'aquests patrons evolutius, d'aquest arbre de la vida de les papallones a diferents escales. Ens interessàvem, fèiem focus en alguns grups d'especial interès taxonòmic o evolutiu i així vaig acabar reconstruint molts arbres filogenètics per aquestes papallones. Alguns eren arbres infinits, amb molta feina darrere, molta informació darrere, que alhora, a part de ser una feina molt estimulant, era uns resultats increïbles, perquè cada anàlisi, cada resultat que anàvem obtenint, tenia el privilegi de ser la primera persona que mai veia aquestes relacions filogenètiques. I això era bastant interessant, perquè sovint acabàvem fent troballes que no ens esperàvem. Però una de les coses que més m'agradaven era combinar aquests resultats filogenètics amb els mapes, com us he dit, amb la biogeografia. Podíem entendre, gràcies a aquests arbres, que un clade de papallones havia arribat a una zona i després havia divergit i havia colonitzat una nova i havia diversificat en allà i així progressivament. I tot això era fantàstic perquè prenia sentit en el meu cap. Tot i que no sempre quadrava, quan arribàvem al nivell d'espècie, les coses es complicaven, la taxonomia es complicava, ja no era tan fàcil. Perquè classificar els organismes vius és molt complicat. Recordeu que tenim 1 milió d'espècies d'insectes coneguts, potser 5 milions, i la majoria d'aquest procés descriptiu ens porta fent des de fa més de 2 segles, que es va començar el sistema taxonòmic linear. La taxonomia és la ciència de la descoberta, identificació, descripció, classificació dels éssers vius, i els éssers vius no només es classifiquen en espècies, sinó que també es classifiquen en categories supraespecífiques, famílies, gèneres, que n'haureu sentit a parlar. Tot això ens ajuda a nosaltres, els humans, a organitzar la complexitat de la biodiversitat en grups. Aquestes categories funcionen de la següent manera. Imagineu-vos que tenim 6 espècies, aquestes les classifiquem en 3 gèneres i aquestes alhora en 2 tribus i alhora en una única família i així progressivament. Per altra banda, la filogènia, la sistemàtica filogenètica, ens explica com són les relacions evolutives entre aquestes espècies i les diferents categories. Recordeu que al llarg de la història evolutiva les espècies es van diversificant, tot donant lloc a aquests arbres filogenètics, i aquests arbres els podem investigar de diferents maneres. Una d'elles és estudiant les seqüències d'ADN de diferents grups d'espècies que no només ens informen sobre quines són les diferències, sinó quantes són les diferències entre aquests organismes, que és el que coneixem com a distància genètica. I aquestes distàncies genètiques són les que ens informen sobre el temps que fa que diferents espècies han divergit. I vista la teoria, tot sembla relativament senzill i potser obvi, però ara us proposo per un moment un petit joc, que ens posem la disfressa de taxònoms i fem una prova ràpida. Si jo us ensenyo aquestes 3 papallones i us pregunto si veieu 1, 2 o 3 espècies, què diríeu? Què diríeu? Qui diria que això és una única espècie de papallones? M'aixequeu la mà sense problema. Va, us aneu animant. Hi ha algunes persones que pensen que podria ser la mateixa espècie. Entenc que la majoria de persones diríeu que això és més de 2 espècies o 3. Qui diria que són més de 2 o 3 espècies? La majoria. Doncs aquestes 3 papallones, de fet, anem a complicar una mica més. Si us ensenyo el revers de les ales, aquells que heu dit que potser és la mateixa espècie, canviaríeu d'opinió? I ara estaríem tots... No, encara hi ha gent que creu que això és una única espècie. Doncs la resposta és que aquestes espècies són 3 espècies diferents que pertanyen a 3 gèneres diferents que ni tan sols estan relacionats i que per error havien estat tradicionalment considerats un sol gènere. I ha estat gràcies a la informació de l'ADN i a la distància genètica que ens ha permès diferenciar aquestes espècies tan llunyanyes que en realitat semblen molt similars. Provem un altre cas. Què me'n diríeu si us pregunto si aquestes 6 papallones són una o diverses espècies? Qui diria que són una única espècie? Algú? Tenim uns quants.
I qui apostaria més per dir que aquestes són 6 espècies de papallona diferents? Molt bé, la majoria. Doncs bé, en aquest cas el que tenim són 6 espècies de papallona diferents, però que pertanyen a un únic gènere i que estan molt íntimament relacionades. Per tant, són espècies molt properes. Així doncs, aquest és un cas oposat a l'anterior, en el qual la genètica ens ajuda a diferenciar les espècies properes que semblen molt diferents. I amb tota aquesta feina que anàvem fent de reconstruir els arbres filogenètics de les papallones, i gràcies al nou coneixement sobre l'evolució de les molècules d'ADN també, s'ha pogut anar esbrinant algunes coses, com per exemple com d'antigues són les papallones. Ara sabem que les papallones van aparèixer fa uns 120 milions d'anys i per tant molt probablement també van existir amb organismes avui en dia extingits, com són els dinosaures. I això ho podem saber no només per la informació que hi ha al DNA, sinó també per informació que s'ha trobat sobre fòssils. I malgrat aquests d'aquí són fòssils que no són més recents a l'extinció dels dinosaures, de 40 i 50 milions d'anys hi ha fòssils que no estan tan ben conservats, però que són d'escates d'ales de les papallones que daten de fa 200 milions d'anys. Això vol dir que els lepidòpters, com a mínim, ja existien fa 200 milions d'anys i que, per tant, compartien el planeta amb organismes avui extingits, com són els dinosaures. Un dels principals reptes en classificar tota aquesta diversitat és que hi ha moltes espècies. Només amb els lepidòpters, que són un 10% de la diversitat coneguda d'éssers vius que tenim al planeta. De papallones nocturnes, allò que típicament l'anomenem arnes, n'hi ha unes 180.000 espècies, i de papallones unes 20.000 espècies. I això és una feinada. Durant la meva recerca vaig haver de pensar molt sobre el concepte d'espècie, que és el que considerem la unitat fonamental de la vida. I el concepte d'espècie ha esdevingut un concepte clau en biologia evolutiva i en contra del que puguem pensar hi ha debat. No és una qüestió que estigui del tot resolta i de conceptes d'espècie n'hi ha molts i pot haver-hi biòlegs que en tinguin opinions diferents. El que va resultar un canvi de paradigma va ser el poder trobar una definició que més o menys tothom o la immensa majoria de la comunitat científica hi estigués d'acord, i aquesta idea va venir després de Darwin i Wallace, tot i que en els seus escrits ja apuntaven cap al concepte que actualment anomenem concepte d'espècie biològica, que podíem definir com 2 llinatges que han divergit suficientment com per no poder-se reproduir o, si ho feien, no tenir una descendència fèrtil. I en el meu periple pel món acadèmic jo em vaig interessar molt en entendre en profunditat quins eren els límits entre espècies en les papallones. I vaig tenir l'oportunitat d'anar a treballar un temps a Rússia, a Sant Petersburg, de la mà del professor Vladimir Luktanov, que és un científic i taxònom brillant, amb una àmplia visió i intuïció sobre l'evolució de les papallones, des de l'ecologia fins a l'evolució molecular. I amb ell vaig anar entenent millor la importància que tenen les espècies com a unitats fonamentals a l'evolució a la diversitat de les papallones. Els biòlegs sovint expliquem que 2 éssers vius són espècies quan els podem diferenciar entre ells. Però aquesta és una visió totalment antropocèntrica, perquè la clau no és aquesta, la clau és el que és realment important és que 2 espècies es puguin diferenciar o reconèixer entre elles, no el que puguem pensar nosaltres. Però distingir espècies no sempre és fàcil i els biòlegs apliquem una sèrie de criteris que ens faciliten aquesta diferenciació entre organismes, mentre que distingir espècies en animals grans és habitualment senzill perquè els podem observar més clarament. Quan parlem d'insectes, la cosa se'ns complica i molt. En papallones els criteris més utilitzats són criteris morfològics, sobre diferenciació, sobretot en patrons de colors i formes de les ales, però sovint pot passar que les papallones siguin molt similars i que això no sigui del tot informatiu, que siguin una mica diferents i, per tant, intentem buscar elements que ens permetin fer diagnòstics més enllà de les ales, com són caràcters morfològics, per exemple, en els òrgans reproductius, els quals són molt informatius per acabar o per poder saber si 2 papallones podrien
arribar a reproduir-se o no. També pot passar que les espècies siguin tan i tan similars que se'ns passi per alt, fins i tot amb els anàlisis morfològics típics, el que típicament anomenem espècies críptiques que són invisibles als nostres ulls. Però és precisament el comportament el que ens pot informar que estem davant d'espècies críptiques que no podem veure d'una altra manera si no és amb estudis de comportament. Per exemple, aquest és un experiment on l'objectiu és saber si aquest mascle i aquesta femella es reconeixen i poden arribar a reproduir-se i malgrat sembla que tenen dubtes, això recurrentment acaba no passant. I de fet ens trobem davant de dues espècies diferents de papallones que són idèntiques als nostres ulls. I finalment tenim les eines que us he explicat, que són els criteris genètics, que acostumen a ser molt resolutius, perquè tot mirant les seqüències d'ADN podem observar quin és el grau de diferenciació i en aquest cas, per exemple, podem observar 3 diferències entre individus de 2 espècies. I quan ja tenia tot això més o menys clar al meu cap, jo anava aprenent que quan més parlem de límits d'espècies, les coses no són sempre ni blanc ni negre, sinó que ens hem de moure en el territori dels grisos. I la realitat és que hi ha espècies que, tot i ser espècies diferents, resulta que poden hibridar. I això passa bastant sovint a la natura. Fins i tot observaven que hi ha espècies que hibridaven mentre podien arribar a tenir nombres cromosòmics diferents, i això és molt sorprenent i ens cridava molt l'atenció. Així que totes aquestes hibridacions dibuixaven una realitat de l'evolució que és molt més complexa que la que hi havia als llibres que jo consultava a la universitat i que havia anat aprenent en el passat. També vaig anar entenent a mirar els arbres filogenètics d'una perspectiva més àmplia, perquè també tenien matisos. Però això no era decepcionant, en cap cas, ben al contrari, eren problemes nous, reptes nous, i veiem que en alguns casos fins i tot la hibridació podia arribar a generar nova diversitat. Per tant, un procés evolutiu d'enorme interès. És el que vol representar aquest dibuix, on 2 papallones que es troben, una vol lligar amb l'altra, però no sembla clar que siguin de la mateixa espècie, així que decideixen anar a consultar les guies de camp escrites per persones humanes, que no deixa de ser novament una visió molt limitada, encara que necessària, de la complexitat de la vida. Doncs bé, així que en el meu cacau mental personal sobre l'evolució seguia, jo em pensava que ja tenia entesa l'evolució prou bé, fins i tot era molt més flexible que al principi entenent tots aquests matisos, però notava que encara em faltava una pota per entendre tot això una mica millor. I així vaig seguir explorant el món de les papallones i vaig tenir l'oportunitat d'anar a treballar a la Universitat de Harvard. Allà vaig conèixer qui seria la meva mentora durant molts anys, la professora Naomi Pierce, i així com un munt d'altra gent interessant que treballava en ecologia evolutiva. I va ser gràcies a ella que vaig començar a veure la natura, els fenòmens evolutius, d'una manera força diferent. Em vaig adonar que aquella quarta pota que em faltava, l'ecologia, era d'enorme importància. Havia entès com funcionaven les relacions entre les espècies, els mecanismes moleculars de canvi, com l'aïllament geogràfic podia promoure la diversificació, però encara em quedava molt per descobrir, que era l'efecte de les interaccions entre diferents espècies que conviuen en el temps i en l'espai. Allà la Naomi em va explicar en profunditat la complexitat de les interaccions que moltes papallones havien generat en formigues. Ella portava més de 30 anys estudiant aquest fenomen i feien experiments impressionants al lab. Hi ha alguns grups de papallones on l'evolució ha permès que aquestes puguin comunicar-se i conviure amb formigues. Aquestes papallones, que pertanyen sobretot a la família dels licènids, presenten interaccions mutualistes amb formigues, de manera que totes dues surten guanyant. Per una banda, les erugues de les papallones han desenvolupat uns òrgans que produeixen sucres i altres fonts d'aliment de les quals les formigues s'alimentaven, i per altra banda, les formigues les toleraven i no les atacaven, les erugues creixien en el territori de les formigues i, per tant, estaven protegides de possibles depredadors que no visiten el territori de les formigues
perquè les poden atacar. Però en el món de les interaccions, en alguns casos, va molt més enllà i algunes espècies em van explicar que havien esdevingut paràsites de les formigues. Aquestes espècies havien deixat de produir aliment per les formigues i, a més, van començar a imitar el seu olor perquè les formigues no les detectessin com a intruses. I d'aquesta manera es podien moure lliurement pel territori de les formigues i fins i tot entrar dins del niu de les formigues, estar totalment protegides, i en un següent pas evolutiu fins i tot hi ha hagut espècies que van començar a alimentar-se dels ous de les formigues. Van passar de ser fitòfagues a fitòfagues, és a dir, menjar plantes, a ser carnívores, a ser totalment paràsites de les formigues. I tot això és fascinant, és el que podeu veure en aquest vídeo, més o menys algunes imatges d'aquestes interaccions. Però parlant d'interaccions, les que també van ser molt interessants durant el meu temps a Harvard va ser les interaccions humanes. Durant aquest temps vaig tenir l'oportunitat de conèixer a molta gent interessant que treballava amb temes ben diversos, però sempre sota el paraigües de l'ecologia evolutiva. I les meves idees, els meus interessos ja començaven a girar molt entorn de les idees de diversificació ecològica. El paper de les interaccions en l'evolució de les espècies. I vaig trobar molt important pensar en termes de cost i benefici, que són unes idees que fins ara no les havia explorat gaire, i recordo que teníem converses molt interessants i divertides sobre si certes adaptacions o especialitzacions ecològiques de les espècies podien ser beneficioses, o bé tot el contrari, que certes especialitzacions podien arribar a ser detrimentals i suposar l'extinció de les espècies. Per exemple, una discussió recurrent era si els mutualismes en formigues oferien oportunitats de diversificació ecològica perquè generava avantatges vers a papallones que no tenien aquestes interaccions, o bé si podien arribar a generar certs nivells de dependència que si fallaven les formigues, és a dir, si desapareixaven les formigues, també desapareixien les papallones. I tot això no estava clar, i com tot passa amb ecologia evolutiva, la resposta correcta és depèn, i cal estudiar cas per cas. Vam estudiar un cas extrem, que eren les papallones de la subfamília miletins, que és un clade d'espècies el qual estava format íntegrament per espècies paràsites i carnívores de papallones, de carnívores de formigues. I aquestes papallones havien generat més espècies que no pas les seves germanes, les seves papallones germanes que no eren mirmecòfiles. I això era una prova que en aquest cas les interaccions amb formigues havien estat exitoses evolutivament. Una altra de les persones amb qui vaig fer amistat a Harvard i alhora una de les persones que més em va influenciar i inspirar molt positivament va ser la Marianne Spelland, una biòloga brillant de Noruega, de la meva mateixa edat, que com jo havíem anat a fer la nostra investigació allà. Teníem personalitats molt diferents, però inquietuds molt, molt similars. I la Marianne em va decidir fer un dels projectes de recerca més fascinants i alhora més complicats que he vist mai. Volia estudiar la diversificació ecològica d'un grup al voltant de 140 espècies de papallones que havien diversificat únicament a l'Àfrica tropical. Espècies que completaven el seu cicle vital en el subsol, dins dels nius de les formigues, i per als quals se sabia molt poca cosa. La Marianne volia saber per què hi havia tantes espècies d'aquestes formigues que havien diversificat molt recentment en la història evolutiva. Què era allò que les havia beneficiat tant com per poder generar tantes espècies? I així es va passar més de 5 anys fent expedicions per tot l'Àfrica per poder estudiar totes aquestes papallones, recol·lectant espècimens. Va seqüenciar el DNA de totes elles, de les seves espècies germanes, i això es diu aviat, però és que és un repte de dimensions enormes. I amb la seva perseverància i el talent va aconseguir resoldre. I amb els resultats filogenètics, biogeogràfics i de comportament va trobar que les espècies que podien viure als nius de les formigues, de fet, van poder sobreviure i diversificar a l'Àfrica durant els processos climàtics més durs que van passar a l'Àfrica i que van resultar en l'aridificació, la desertificació de l'Àfrica que va començar a passar fa uns 10 milions d'anys. Mentre que altres llinatges que no tenien aquesta història, aquesta adaptació ecològica, no es van poder diversificar o fins i tot es van arribar a extingir.
És a dir, que l'evolució, és un exemple, també pot ser molt circumstancial. És a dir, que les adaptacions ecològiques són importants, però també poden ser avantajoses només en certs moments o en certs llocs. Doncs bé, jo seguia amb tot aquest procés d'enteniment personal. Jo ja pensava que amb aquesta pota l'adaptació ecològica podia entendre les coses molt millor. Cada cop m'interessava més la importància de l'ecologia per estudiar la biodiversitat. Tot això no era un concepte nou, i des de feia molt de temps que s'estudiava sobre la importància de les interaccions, la coevolució de diferents organismes no relacionats filogenèticament, però sí ecològicament mitjançant les seves interaccions. I fa temps, ja a l'època dels 60, Elric i el Raven havien exposat la seva teoria sobre coevolució entre papallones i plantes, segons les quals tots dos grups s'haurien vist beneficiats de l'existència de l'altre. Mentre que les papallones, quan van esdevenir diurnes, van poder explotar tot un nou món de recursos alimentaris que donava les plantes amb flors, doncs, per altra banda, les plantes amb flors també es veien beneficiades de les visites que feien les papallones per pol·linitzar-les, per tant, facilitar la seva reproducció i possiblement la seva dispersió també. I aquesta hipòtesi va prendre molt de sentit un cop s'ha pogut conèixer recentment les filogènies tant de les plantes en flor com dels lepidòpters i de les papallones. I de fet es veu que totes dues filogènies, tots dos orígens, coincideixen temporalment en el temps. És a dir, que quan comencen a aparèixer moltes espècies de plantes en flor, també comencen a radiar les espècies de lepidòpters i de papallones. És el que representa aquesta figura, on en lila veieu l'arbre filogenètic dels lepidòpters i en verd el de les plantes en flor. Si tracem una franja temporal en vermell, veiem que a partir d'aquell moment hi ha una major diversificació, generació d'espècies noves o llinatges nous, primer de plantes en flors i després dels lepidòpters. Bé, una altra de les interaccions que vaig tenir oportunitat de conèixer a Harvard va ser Led Wilson, un professor emèrit, possiblement un dels biòlegs més influents dels últims temps, pare de l'anomenada sociobiologia, va estudiar el comportament de les societats d'insectes, com són les formigues, i Led Wilson sovint feia xerrades allà al museu i sempre hi havia un element en comú en el seu fil conductor, que era una especial menció a la intuïció i a les idees. I amb aquestes influències que vaig rebre, jo cada cop era més conscient que conèixer la teoria i les metodologies en evolució era molt important, però que calia estimular el pensament de les idees. I vaig acabar entenent que difícilment podria arribar a entendre la complexitat de l'evolució de les papallones que estudiava, i un cop vaig assumir això, vaig disfrutar més de poder entendre les diferents peces per separat i calia simplement assumir que la nostra capacitat com a humans per descriure tots aquells processos eren limitats. Jo ja portava una bona motxilla d'experiències, havia treballat en uns quants temes i començava a tenir inquietuds noves. I així va ser. També estava en un moment de la meva carrera que havia de dissenyar quina seria la meva recerca en els propers 10 anys molt tranquil·lament, i així vaig recuperar una vella idea que em va semblar un repte molt bonic, que era el d'estudiar l'evolució del comportament migratori en les papallones. El comportament de la migració i dispersió en insectes és un fenomen que gairebé no es coneix, gairebé no s'ha estudiat, però per contra se sospita que és un fenomen de molta importància ecològica. Se sap que hi ha papallones que migren o que tenen tendències migratòries, però en general es desconeix gairebé tot. Quines són les espècies que migren, per on migren, quan, per quins motius, quina és la base genètica d'aquest comportament. I jo vaig decidir que volia estudiar tot això. I vaig començar probablement el que ha estat i segueix sent l'aventura més intensa de la meva vida. Vaig aconseguir atraure l'interès de National Geographic, que va decidir finançar un projecte una mica esperpèntic, una mica esbojarrat, que era el d'estudiar les migracions de la papallona que migra més per tot el món, que era l'espècie que és ben present a casa nostra, que és la Vanessa cardui, o migradora dels cards.
I un dels motius principals pels quals coneixem tan poc sobre la migració dels insectes és perquè és molt difícil d'estudiar-les. Com podem estudiar els moviments d'unes papallones tan petites? Doncs es pot fer de moltes maneres, però totes elles necessiten primer molta feina de camp i literalment intentar seguir-les per tot el món. I això és el que ens hem dedicat en els darrers anys per intentar entendre en quins llocs i en quins moments es trobava aquestes papallones i en quins moments apareixia i desapareixia. I això em va portar a viatjar per tot el món estudiant els moviments d'aquestes papallones i a poc hem anat resolent aspectes dels seus patrons migratoris, hem après coses que poden fer coses realment excepcionals. Han estat uns quants anys principalment vivint a la carretera, viatjant molt, compartint i coneixent gent molt interessant per tot aquest camí. I així va ser com vam començar a estudiar aquestes papallones des de la nostra estimada ciutat de Barcelona, la qual també hi trobem, però en molts altres llocs del món on aquestes papallones són capaces d'habitar temporalment en algun moment de l'any, o en algun moment hi passen, o en algun moment hi crien. Tots aquests ambients vam acabar trobant en algun moment les papallones que migraven i una de les preguntes que ens fèiem era si aquesta espècie era capaç de migrar a través del desert del Sàhara, des d'Europa fins al Subsàhara i viceversa. I això va fer que comencéssim tota una sèrie de viatges per força països de l'Àfrica subsahariana, tot buscant evidències que les papallones europees podrien arribar a l'Àfrica tropical, i allà estava jo amb tot tipus de situacions, voltant per l'Àfrica com podia. Van ser molts mesos de feina, molt intensa, molt bonica, coneixent llocs fantàstics, molt cansats també. Fèiem amics de tot tipus, sempre interaccionant molt amb les persones que ens donaven molta informació també del que estàvem buscant. I així va ser com a poc vam començar a trobar evidència del que estàvem buscant, que era evidència de la presència de papallones que estaven migrant a través del Sàhara, que estaven criant en plantes que desconeixíem que podien criar i que estaven ocupant tot un bioma que desconeixíem que podien ocupar amb aquesta extensió. I el més interessant de tot és que aquestes papallones estaven connectades al continent europeu. També estudiàvem els seus parasitoids, els seus predadors, buscàvem els ous, on posaven les plantes on es posaven les femelles als ous. I bé, vam estar descrivint tota aquesta història natural a l'Àfrica tropical i així va ser com vam poder, també ens vam trobar amb moltes altres feres pel camí, evidentment. Podíem anar comprovant que aquesta papallona que podia viure a Noruega amb els rens també podia viure entre cocodrils, i això em semblava fascinant. O sigui, gràcies a aquests viatges, tota aquesta exploració que vam fer durant tants mesos, vam acabar demostrant que les papallones europees i les subsaharianes estan connectades i que, de fet, creuaven el Sàhara 2 cops l'any, a la primavera i a la tardor. Tot això ens va portar a generar noves preguntes, que van ser les preguntes que hi estem treballant en aquest moment, van ser la inspiració que vam aconseguir obtenir gràcies a aquest coneixement generat al camp per poder seguir investigant el fenomen migratori en papallones que estem fent aquests dies. Va ser, doncs, un pas imprescindible previ per poder-nos fer preguntes evolutives com les que teniu aquí i que són les que estem treballant a dia d'avui en el nostre laboratori. Amb un grup d'investigadors joves, amb els quals molt potents, amb els quals ens estem passant molt bé i que és part imprescindible de la recerca en biologia. Sense els equips humans no podríem fer totes aquestes coses que anem aprenent. També un bon equip de col·laboradors fantàstics internacionals amb els quals estem contínuament aprenent coses noves i intercanviant idees.
I amb això acabo la meva presentació. Abans de començar el debat, us deixo amb aquesta cita d'aquest llibre fantàstic de l'Ed Wilson, que és Cartes a un jove científic. No puc estar més d'acord amb el que en Wilson diu. Passió i treball ardu. El treball ardu basat en una passió duradora mai ens abandonaran. En cas que tinguem científics potencials a la sala, us recomano molt que llegiu aquest llibre. Gràcies per la vostra atenció. Xerrem quan vulgueu. Ens agradaria molt que, si teniu alguna cosa per preguntar-li al Gerard, tant del que fa de les papallones, com de la seva carrera científica, com de com va decidir dedicar-se a això, el que se us ocorri. Dues preguntes sobre les papallones. Una és si no heu trobat aquesta espècie darrere que has explicat, si no hi ha alguna població que sigui sedentària o si heu vist que totes migren. I la segona és, els ocells en les seves migracions acumulen greix per poder tenir nutrients en el seu viatge i de tant en tant s'aturen per recuperar-lo. Com ho fan les papallones per fer aquestes migracions de tants milers de quilòmetres? Si tenen alguna mena d'acumular reservoris de nutrients o s'aturen... Però al Sàhara m'imagino que és molt difícil obtenir nutrients. Moltes gràcies. Sí, gràcies per la pregunta. Començo per la segona. Aquestes papallones poden arribar a volar fins a 4.000 quilòmetres, en alguns casos fins a 8.000, hem pogut identificar. Un únic individu. Així que, efectivament, la teva observació de sorpresa és molt vàlida. S'ha trobat que abans d'emprendre o de tenir l'impuls migratori, un cop les papallones emergeixen, passen uns dies acumulant reserves. I sí que és cert que s'engreixen molt i fan servir aquesta acumulació de greixos, de lípids, per facilitar les seves migracions a llarga distància, tal com has apuntat, com fan els ocells. O sigui que en aquest sentit sí, tenen aquestes adaptacions, és una convergència evolutiva, fan això. Un altre dels mecanismes que s'ha observat que fan és el d'interrompre la maduració sexual. És a dir, no tenen impuls sexuals fins que no han acabat les seves migracions. De manera que si es reproduïssin abans de tenir les migracions, això podria significar un detriment especialment per les femelles perquè podria baixar el seu fitness a l'hora de migrar, perquè estarien desenvolupant els ous, perquè tindrien més dificultats en volar. És a dir, que aquestes dues adaptacions passen amb les papallones. I respecte a la primera pregunta, una perspectiva que ens va poder donar el fet de viatjar per tot el món i conèixer què està passant a totes les poblacions principals de tot el món va ser precisament aquesta, poder comparar què podia passar en diferents ambients. I malgrat que la informació genètica que tenim indica que no existeixen poblacions ben definides, és a dir, que existeix molt de gene flow, que en diem, molt d'intercanvi genètic amb les papallones de tot el món, sí que hem pogut identificar algunes poblacions en illes tropicals que semblen tenir una mica de diferenciació genètica. És a dir, que han estat aïllades temporalment i que no han rebut inflow, que en diem, de noves colonitzacions. A més, aquestes poblacions en illes tropicals resulta que no els hi cal migrar perquè poden viure tot l'any, perquè no hi ha una necessitat de migrar, perquè la temperatura és bona, els recursos alimentaris i sempre hi són, i creiem que sí, que hi ha algunes poblacions d'illes molt aïllades, per exemple a Hawaii, algunes illes d'Indonèsia, que hi ha poblacions petites però que estan establertes durant tot l'any i que, per tant, possiblement no migren.
Bueno, et volíem fer una pregunta que és, ens has demostrat com un desig, com les ganes de saber, la curiositat, t'ha portat a tenir un modus vivendi, no? És a dir, de dedicar-te a això. I ens agradaria saber com ho has aconseguit. Com has aconseguit allò, la curiositat, allò que et movia, el desig, transformar-ho en una manera de viure. Sí, de vegades també m'ho pregunto, no ho sé com ho he fet, però el fet és que tampoc ho dono per acabat. Vull dir, és un procés continu i sempre tens la necessitat de poder seguir-ho fent. I jo crec que aquesta necessitat vital és el que t'acaba movent. No s'acaba en un moment, no aconsegueixes una cosa i ja està. Sempre tens aquesta petita flama a dins que et diu ara això, ara allò, ara intenta això, i treballa. Recupero la frase de l'Ed Wilson que apuntava en el llibre, treball ardu i passió. Per mi és el que m'ha estat movent sempre, l'interès i les ganes de fer coses i de descobrir coses. He intentat sempre apartar una mica tot allò que, no sempre ho he aconseguit, però tot allò que era negatiu o que em podia ser com una influència negativa, que no m'ajudava a seguir aquest camí que jo volia seguir, i intuïtivament ho anava deixant de costat. És important envoltar-se de persones que t'inspirin, que te transmetin aquesta energia positiva, que t'ensenyin, que t'aconsellin bé, i això també ha estat molt important per poder fer aquesta feina que faig avui en dia i que la vull seguir fent. Va, animeu-vos, home. Vinga, va. Segur que Estem en família. algú té alguna pregunta sobre la Vanessa. Bueno, doncs si no, mentrestant te'n faig jo una. Vinga. En aquest viatge que fa la Vanessa, des del nord d'Europa fins a l'Àfrica subsahariana, es troben moltes ciutats o molts espais on la temperatura és agradable, on hi ha menjar. Perquè què és el que la fa continuar migrant i anar-se'n, continuar aquest viatge tan extenuant? Sí, és una de les grans preguntes que estem investigant i que no són preguntes gens fàcils de respondre, perquè no hi ha una única resposta. És un conglomerat d'estímuls i de factors ambientals que, en principi, fan que les papallones hagin adoptat aquesta estratègia. Hem de pensar que són relativament poques les espècies de papallones que migren, al voltant d'un 3% es creu. És a dir, que és una estratègia ecològica relativament poc abundant, tot i que sembla ser molt exitosa. Però tornant a aquella discussió del cost-benefici, possiblement esdevenir migratori o fer aquestes migracions també té un alt cost evolutiu. Els estímuls que jo crec que fa que aquestes papallones migrin són la manca de recursos de menjar i les temperatures. És a dir, una relacionada amb les pluges, si plou hi ha plantes, si hi ha plantes hi ha menjar, i l'altra relacionada amb les temperatures. Si fa molt de fred, aquesta espècie no pot sobreviure. Es moren, les larves es moren. I hi ha un altre factor, que és que aquesta espècie en particular no pot fer diapausa, no pot hivernar, al contrari de la gran majoria d'espècies que viuen als ambients temperats, que les papallones poden hivernar, aturen la seva fisiologia durant l'hivern, passen tot l'hivern, ja sigui com a ou, com a larva, com a pupa o com a adult. Però la Vanessa cardoí no pot, es mor. Si es quedés aquí, es moriria. Per això hi ha aquesta necessitat de migrar. Per tant, són aquests dos jocs d'estímuls. A l'hivern aquí hi ha plantes, però fa fred. A l'Àfrica, als mesos de juny, fa molta calor i està molt sec.
els dos territoris es complementen. Per això diem que el cicle vital d'aquesta espècie depèn dels dos biomes i que sense un no podria sobreviure i sense l'altre tampoc. I això ho fa una història molt bonica. Quins són els mesos que podem veure la Vanessa per Barcelona? Des del març fins a març, abril i maig són els mesos que més abundants les podem començar a veure per aquí a Barcelona. A partir de llavors comencen a baixar perquè migren cap al nord d'Europa. I llavors hi ha un pic de presència també cap al setembre, que és menor, no les veiem tan clarament. Volem com a mínim 3 preguntes dels estudiants. Com a mínim. Vinga. Molt bé. Com vas arribar a anar a Harvard? Com va ser el teu procés? Doncs va ser també circumstancial. En el laboratori que jo treballava aquí a Barcelona, el meu supervisor havia estat treballant com a postdoc a la Universitat de Harvard i havíem generat moltes col·laboracions amb el laboratori d'allà. I quan jo vaig començar la tesi, doncs el meu supervisor em va posar en contacte amb la professora, que seria la meva mentora allà, i vam intercanviar la possibilitat de treballar en alguns projectes conjunts. I així va ser, ens vam entendre molt ràpidament i així va ser com vaig començar a anar allà durant la meva tesi doctoral. Vaig passar 2 anys vaig fer 2 anys de la meva tesi doctoral en aquella universitat. Després vaig tornar aquí, però uns anys més tard vaig tornar a investigar altres temes al mateix laboratori ja com a investigador postdoctoral. És a dir, circumstancial, però també per interès, perquè m'interessava molt la feina que es feia en aquell laboratori. Com us he explicat, em va obrir una manera de pensar que aquí encara no l'havia pogut tastar. Que aquesta papallona, fins a quantes migracions pot fer en una sola vida? Sí, és molt bona pregunta i això no ho he explicat, perquè a diferència dels ocells, les papallones migren a través de múltiples generacions. És a dir, no és un únic individu el que fa tota la migració de tot l'any des d'Europa fins a Àfrica i des d'Àfrica fins a Europa de nou, sinó que són diverses generacions. Fins a 10 generacions completen el cicle. El que passa que hi ha algunes generacions que han de fer aquest viatge tan espectacular a través del Sàhara. I aquestes sí que ho han de fer un únic individu. Ha de creuar el mar Mediterrani i ha de creuar el desert del Sàhara. I això ho pot fer en qüestió de dies, d'una setmana o així. I poden ser uns 4.000 quilòmetres. Llavors, quan arriben a la sabana, quan està verda, allà produeixen una nova generació i és la descendència d'aquesta generació que continuarà migrant una mica més al sud i quan s'assequi la sabana farà un altre cop el salt cap al nord fins a tornar a arribar al Mediterrani. I al Mediterrani, a la primavera, tot està molt verd, però a l'estiu comença a assecar-se. Llavors seran les descendents d'aquestes papallones que aniran al nord d'Europa i així successivament durant els cicles anuals. Quant temps et va costar trobar la seqüència de bases nitrogenades a les papallones per saber la diferència de cadascuna? Em vaig passar anys al laboratori seqüenciant. És una feina contínua, és una feina que no s'atura, però molts anys de la meva tesi, gran part de la feina la fèiem al laboratori. Al laboratori extraient ADN, seqüenciant parts del seu genoma
i és molta feina. I això, si ho has de fer per moltes espècies o per moltes poblacions, doncs és molta feina. Sí, podria dir que potser el 40% de la feina que feia durant la meva tesi doctoral i postdoctoral la dedicava al laboratori, a obtenir dades. Avui en dia treballem d'una altra manera, però l'obtenció de dades, especialment quan treballem en organismes no model, com nosaltres, i em refereixo a organismes no model, són aquells pels quals no tenim informació a priori, com poden ser els humans, com pot ser alguns insectes com la drosòfila, melanogàster, per als quals s'hi porten molts anys treballant. Nosaltres començàvem tots aquests projectes des de zero, a nivell molecular. Per tant, ho havíem d'obtenir tot. Obtenir aquestes dades és molta feina. Iguals que els cúcars poden sobreviure a una bomba atòmica, les papallones també hi podrien? És un bon experiment, el proposaré. Aviam si... Mira, no t'ho puc... Jo crec que, aviam, si li cau una bomba atòmica allà, segurament no, però el que sí que et puc explicar és que després de l'accident de Fukushima al Japó fa uns anys, es van trobar papallones que estaven volant pels entorns de Fukushima. És a dir, es van analitzar els nivells de radioactivitat i en teníem moltíssima. També hi havia moltes mutacions estranyes, hi havia tamanys d'ales que s'havien reduït, formes estranyes. Però això s'ha observat també a Polònia entorn de l'accident que va haver-hi allà. Hi ha papallones vivint al voltant de la central nuclear. Millor no provar-ho, per això. Que vas parlar sobre la reproducció de les papallones. Llavors, si no poden reproduir-se mentre emigren, com saben com reproduir-se? En quin moment exacte? Clar, és molt bona pregunta. Ha d'haver-hi algun tipus d'estímul que desconeixem, que quan arriben a un lloc que entenen que és bo per reproduir-se i que podran deixar la seva descendència allà i que serà viable, d'alguna manera s'activa el seu mecanisme per pensar en la reproducció. Hi ha algun tipus d'estímul. Nosaltres parlem del síndrome migratori. El síndrome migratori és molt característic. Hi ha un canvi de xip en les papallones que de cop i volta comencen a volar descontroladament. Això ho hem fet amb experiments en laboratori, sense parar. És a dir, comencen molt energèticament a moure les ales, a volar, fins que no poden més. Però abans d'aquesta fase o després, les papallones no es comporten d'aquesta manera. Volen d'una manera més mesurada, més controlada. Per tant, creiem que hi ha alguns tipus de mecanismes, ja siguin genètics o epigenètics, que activen una maquinària regulatòria que fa que aquestes papallones comencin a volar com a boges i que saben que han de fer això perquè si no, no sobreviuen. El que és interessant a les papallones és que, com que tenen aquesta migració multigeneracional, no passa com els ocells i aquestes no poden aprendre dels seus pares o de viatges anteriors que han fet. I això és el que ens descol·loca moltíssim. Amb els ocells passa que és el mateix ocell que fa el viatge 2 o 3 cops a la seva vida. I les primeres generacions fins i tot acompanyats dels pares. Però en les papallones això no és així. En les papallones és una generació que es mor i la següent seguiran fent el mateix recorregut i no entenem massa bé per què passa això. Com moltes d'altres coses que no sabem de les migracions dels insectes. I per això les estudiem. És molt difícil de trobar diferents tipus de papallones? Sí que ho és. Primer de tot perquè n'hi ha moltes.
Segon, perquè estan distribuïdes en diferents llocs del planeta. Tercer, perquè volen en un moment molt específic de l'any. A vegades només una setmana durant l'any. Hi ha espècies que només volen una setmana, en un lloc. Per tant, totes aquestes variables van acotant molt el nostre espai de possibilitats de trobar i estudiar certes espècies. Després hi ha endèmiques que només es troben en un lloc molt específic, en una illa, en una muntanya, i aquestes són de vegades difícils de trobar i encara a dia d'avui es van trobant espècies noves que estan sorgint de llocs que simplement no s'havien mirat abans. És a dir, que encara queda molta exploració per fer al nostre planeta. Sembla que vulguem explorar l'univers, que també està molt bé, i anar a la Lluna i a altres estrelles, però a vegades aquí tenim moltíssim per explorar, especialment amb els insectes. Queden 4 milions d'espècies, recordeu aquest número. Us en queden moltes per descobrir. Suposo que feu congressos, no?, els que sou experts en papallones. Voldria saber si hi ha gaires grups d'investigació al voltant de les papallones al món. Suposo que cada vegada hi haurà més curiositat, no?, però actualment quan sou? Així que us pugueu reconèixer entre vosaltres, de grups d'investigació. Hi ha més grups dels que potser aparentment ens podem imaginar, perquè les papallones són, dins dels artròpodes, possiblement el grup que més es coneix, que més s'ha estudiat al llarg de la història. Molts naturalistes han estudiat més les papallones que, no sé, qualsevol altre grup d'insectes, els colèmbols, per exemple. Llavors, hi ha una massa crítica important i hi ha un coneixement taxonòmic previ i naturalístic que és important. Llavors, no és que siguem molts grups, però sí que és cert que tots ens coneixem i més o menys a cada país del món hi ha els seus especialistes en papallones, hi ha congressos específics de biologia de papallones, cada 4 anys fem un congrés de biologia de les papallones on ens trobem subgrups de tot el món. El que sí que és cert és que dins de la biologia de les papallones hi ha gent que estudia molt la genòmica, per exemple, patrons de genòmica d'adaptació, d'altra gent està més interessada en la història evolutiva, la filogènia, d'altres a la taxonomia, la sistemàtica, altres al comportament, d'altres a l'ecologia, a la conservació. Llavors, totes aquestes disciplines s'ajunten en aquest tipus de congressos. Però ens coneixem més o menys tots i hi ha un bon ambient, hi ha una massa crítica interessant al voltant. Tenim cert avantatge respecte a especialistes en altres grups d'insectes, jo diria. Una cosa important en ciència és no ser l'únic investigant una cosa. Està molt bé ser l'únic per algunes coses, però en ciència bàsicament compartim el coneixement entre tots i és impossible discutir si no hi ha algú més que està treballant amb alguna cosa, potser no exactament igual que tu, però semblant a tu, de manera que... No? Gerard, suposo que... Sí, totalment passa això. Jo també he treballat en altres grups d'insectes i no diré quin, però que hi ha molts pocs especialistes i que allò que es diu és el que diu aquest especialista. Llavors costa una mica més avançar al camp si sempre t'has de trobar amb una paret. A vegades és com que aquesta persona diu que les coses són així, doncs costa molt rebatre-les. Llavors, quanta més opinions hi ha, quanta més idees hi ha a l'ambient, quanta més literatura s'escriu, quants més tipus d'estudis es fan, doncs tot s'enriqueix més. Tots dubtem més també de la nostra pròpia feina, que això és molt important. Nosaltres avancem, fem estudis, però com us he dit, la meva perspectiva també al llarg de la meva carrera ha anat canviant i cada cop també dubto més i entenc més que la biologia no és... Les coses no són blancs ni negres, són grisos, i que és molt important moure's en aquest ambient, ser crític amb tu mateix, ser crític amb els altres, sempre d'una manera educada. I jo crec que sí, que passa amb el món de les papallones, que és molt important aquesta massa crítica. A quina edat et va cridar l'atenció els bitxos?
Mira, jo soc de poble i tenia bitxos per tot arreu, al costat de casa, i ja de ben petit els agafava. I recordo un dia que em vaig plantar a casa meva amb un escorpí a la mà i ma mare va començar a cridar, però jo anava amb l'escorpí, no passa res, que l'he agafat per la cua, que no em farà pas res, no? Doncs sí, ja de ben petit, de nen, jo havia agafat bitxos i jugava amb ells i feia aquestes coses. Sí. Del Berguedà, Sant Julià de Cerdanyola. Ja està. Bueno, moltes gràcies per haver vingut avui aquí, per escoltar en Gerard i per fer al final tantes preguntes. Estem molt contents d'haver compartit amb vosaltres el Dia de l'Evolució. Esperem que el 24 de novembre, a partir d'ara, sigui un dia que us faci pensar almenys en les papallones, no? I només reiterar el nostre agraïment al CCCB per permetre'ns celebrar aquest dia avui aquí, dintre del marc del Congrés EVOC, de pensar l'evolució i la societat, i tots els altres patrocinadors que, com podeu veure aquí, han fet que això sigui possible. I gràcies a vosaltres, sobretot.